Demà se celebrarà a la Basílica de Santa Maria de Mataró la primera beatificació feta a Catalunya des que l'Església va prohibir que aquest tipus de cerimònia se celebressi lluny de Roma. Benet XVI les ha tornat a autoritzar. Després de molts anys de demanar-ho, els veïns de la capital del Maresme han aconseguit que el Vaticà reconegui les qualitats de qui va ser rector de Santa Maria, Josep Samsó. La Basílica de Santa Maria de Mataró es prepara per acollir la beatificació del rector Josep Samsó. Serà la primera beatificació a Catalunya des de l'edat mitjana. Ara el papa Benet XVI permet aquests actes litúrgics a les diòcesis d'origen dels beats per facilitar la participació del poble. Ens apropem més als cristians que per les seves virtuts o pel seu martiri, doncs realment els podem tenir més al costat perquè són de casa nostra i es pot participar perquè a vegades a Roma, com era abans, costava d'anar-hi i podem anar-hi més fàcilment i per tant el beat doncs queda més a prop de nosaltres i el podem imitar més fàcilment. Veïns de Mataró han promogut durant anys la beatificació del doctor Samsó. Per això han recollit testimonis de persones que el coneixien i els han plasmat el Positio, el llibre que han enviat al Vaticà i que explica les experiències i virtuts en vida del rector. Ell va tenir una vida exemplaríssima, uns actes que la fe la sabia retransmetre, pedagog 100%, i que la veritat, ara a París venia ganes de plorar una mica, però encara la recordo com si fos llavors. Josep Samsó va ser a la parròquia de Santa Maria entre el 1916 i el 1936 i en aquests anys va destacar per la seva dedicació a la catequesi, que era considerada la millor del país. En començar la Guerra Civil es va veure obligat a amagar-se, però finalment, quan fugia a Barcelona, va ser detingut i empresonat per la milícia anarquista Columna Malatesta, que després el va assassinar sense judici. El cementiri dels Caputxins, un monòlit i una placa recorden el lloc on va caure mort.